Vaig anar a la clínica, bueno, aquest home em feia pujar amb l'ascensor. Tenia una clínica que tots estaven allà punxats, allà es dedicava a donar droga pura allò perquè la gent, estava gent que estava malament d'ol. I bueno, vaig anar allà i em va donar, 50.000 pessetes, que mai vaig saber, mai els vaig aplicar al mai, però no sé si ho feia per pagar-me els serveis del llibre que havia fet pel doctor o pel... Però m'ho va fer pujant i baixant i enmig de gent allà. Què vols que t'ajudi? Em va fer un tal bé, sí. Bueno, tot això ho dic perquè llavors vaig anar, llavors en aquell moment, l'any 74, hi va haver-hi l'exposició inaugural de la MAEC. El senyor MAEC, la gran galeria MAEC de París, va obrir sucursal a Carrer Montcada i va decidir que farien una exposició inaugural. Que hi havia un Miró. Hi havia un Miró allà, me'n recordo. El Joan Miró. El dia que es va inaugurar, sí, m'esclar. No anava a dir, dic, també després va haver-hi l'exposició del Miró, sí. Que jo vaig fer-hi un quart. Però recordo que el Miró era allà. Jo vaig preparar els catàlegs de la MAEC inicials, els vaig. També és una de les feines que em va caure de rato. Però el que jo tot això venia és per explicar que quan es va fer aquesta inauguració, el Brossa va fer un text, li van demanar un text per la inauguració del catàleg. Un text en què es fotia amb el senyor Mae, li deia el marxant Soleil. I lògicament aquest Soleil, o sigui, el rei Sol, el marxant Soleil. Si m'ho permeteu us el llegiré perquè és un trosset el llegiré, però trobo divertit. En el retorn de Tàpies, ara és el text d'ell, es diu, en el retorn de Tàpies, era el text, i un fragment diu, en aquest estat de coses, l'obra de Tàpies esdevé el testimoniatge plàstic que dona més senyals de l'incendi. Poc s'atura en una sola emboscada i s'escapa del panorama francès, on tanmateix està inscrita, com un xampany més o un televisor pel seu llançament al món. Dol de constatar que en la meva ràpida ullada damunt el drama, on les coses no rutllen com haurien de rutllar, hagi de ser precisament l'obra de Tàpies que copsa tan bé el sentit del drama una de les víctimes de la rapinya. El taler dels seus vincles ha estat trepitjat en un front de batalla estrany. Després de 22 anys d'absència, ara pot tornar a ser vista com cal, esclatant, posada al dia, a la seva ciutat originària, un cop el pintor ja s'ha fet nom. La crítica del diable s'aboca als ditirambes i un marxant Soleil li posa el plat i la tarifa. I, de fet, la vinentesa ha estat possible només perquè el lleó llaminer ha dictat un nou diagnòstic. Vet aquí, presoners, la passa endavant. Indigna aquesta dependència tan en boga a les tertúlies. Però és així com s'acompleixen els fets. El meu amic va haver de trobar la seva eficàcia a fora. I ara, a la fi, la venda i els bons corredors ens han permès de reveure el seu combat al ple del sol després de tants anys de pampallugues. Una vegada més, el nostre poble s'ha quedat fora del portal i els forasters han comprat totes les randes. Per justificar-se, algú diu, ai, el nostre món és ben petit. Qui el té sota la seva direcció? Res més que un hivern i un racó de cuina. I els conceptes se li escapen cap al carnestoltes o es decideix per allò que troba més segur. Ben cert, com diu Tàpies mateix, que tot plegat és culpa del nostre temps, que fit de cartes equívoques. Però dol aquest colonialisme de l'art sencer, tan ple de comparses que ballen i d'energies esmerçades en un confusionisme filisteu. També dol que la llibertat de cantar la llibertat que l'artista necessita l'hagi de pagar tan cara. El manifesteig infinit de l'obra, en ser-li prostituïda, i finit, esperem, del seu missatge, minorat
sense dissimulacions, per la plebs dels diners i l'estranya passió de gel i greix de la comerciantalla. La galeria Mac li va retornar el text. Tàpies va assumir les conseqüències i va traslladar ràpidament l'encàrrec a Pere Gim Ferrer. Per complaure, jo dic, el nou buscar, Tàpies em va demanar que li tornés per uns dies l'exemplar de bibliòfil que jo havia fet servir per fer aquest llibre que es diu novel·la. Aquest llibre valia 100.000 pessetes en l'edició de luxe de la Sala Gaspar i nosaltres en vam fer una edició popular amb les pàgines allò plegades, etc., amb alumnes de la Maria Mercè, que per això ho explico, perquè el Ferran Puig o la Montserrat Pugès eren els que feien això, pàgina a pàgina. Ho tinc. Doncs, que són tots els documents de la vida... De la vida d'un personatge. De la vida d'un personatge, sí. D'un DNI. Doncs em va demanar que li tornés, perquè en aquell moment no en tenia cap, que li tornés per uns dies l'exemplar de bibliòfil que jo havia utilitzat per fer la reedició popular de novel·la, i li va regalar. Encara espero el miracle que algun descendent me'n rescabali. Més gràcia em fa recordar que el mateix Tàpies, un cert dia a peu dret davant de la tauleta on deixava petits objectes a l'entrada de la sala de casa seva, després de pujar les escales que pujaven de la planta baixa, després de pujar les mans, m'havia començat a llegir escandalitzat allò de "Els guerrers més augusts ja són ombres sota l'ombra del vell Alcina", que és un dels poemes d'un d'aquests llibres que va treure a l'Escorpí. I em deia, com pot ser que això sigui poesia contemporània? Fos com fos, només era la punta de llança de les tenses relacions entre la literatura, la creació, les belles arts i el poder. Aquest és un tema que em pensava que podria avançar avui aquí, però que necessita encara algunes quantes voltes. Però us en donaré un tast. Poc temps després de la inaugural a la MAEC, el doctor Obiols, Vier, pare de l'amic Víctor Obiols, va convocar un sopar amb tota personalitat del món artístic, com a col·leccionista d'arquera, com a prescriptor de renom dins les elites barcelonines. Aquests sopars tenien sempre l'actuació final de Joan Brossa, que eren filmades o gravades en vídeo. No sé què se n'han fet. A mi em devien convidar, per indicació d'en Brossa, perquè havia seguit de prop l'edició de l'Opus Zero, el primer llibre del Víctor Obiols, en pròleg del Brossa. El seu pare em va donar, com he explicat abans, 50.000 pessetes, amb un xec que em va fer pujar no baixant dins un estret ascensor de la seva clínica i passant entre mig de clients en plena medicació. Que era un psiquiatre, eh? Sí, era un psiquiatre que a més receptava drogues. Clar, com fan els psiquiatres. Fos com fos, durant aquell sopar vaig assistir a un combat de gegants. Feia poc que havia sortit la crítica de Cirici Pellicer a Serra d'Or sobre l'expo del carrer Montcada. Allà hi deia que Tàpies formava part de l'acadèmia. I aquest, el Tàpies, li va preguntar què volia dir el Cirici amb aquesta afirmació. I recordo que el Cirici li va contestar que l'obra del Tàpies li passava el mateix que li passava l'obra del Pere Pruna, que va passar de ser un avantguardista dels anys 30 a, després de la guerra, convertir-se en acadèmia. Per si dir, si diguem això, era un elogi. La conversa va pujar de to, i en un moment donat Cirici va esgrimir el nom d'un tal Robles. Sospito que parlaven de Carlos Robles Piqué, però ho he de confirmar, que era que des del Ministeri de les Espanyes havia potenciat, gràcies a això ho sabem, Era guanyadíssim. Sí, era guanyadíssim del Fraga, i a més era molt amic de l'Eugeni d'Ors, que és el que va potenciar, però li ho he donat, que des del Ministeri havia potenciat la projecció internacional de Tàpies per netejar la imatge del règim franquista. I que això era gràcies també al seu amic Paco Samaranch Torelló, un germà del famós Joan Antoni Samaranch, que eren molt amics. De fet, és el que li va pagar el viatge per anar als Estats Units.
En aquell moment Tàpies, que estava assegut a la punta de la taula, davant per davant del Cirici, estaven aquí el Tàpies, aquí el Cirici, aquí el... es va balançar sobre el Cirici, es va alçar la copa, es va abronar sobre el Cirici, i tots dos es van agafar pel coll, fins que el doctor Obiols i altres comensals els van descompartir. Els van punxar. Bueno, companys, hem arribat fins aquí. També dic que amb el Miquel, sempre que parlem de poesia catalana, sempre tenim la referència de que el Víctor Obiols i el Lluís Urpinell per nosaltres havien estat els dos supercracks que no sé si ho han estat o no, però a mi m'agraden, continuen agradant les coses que fan. També dic que una de les idees de l'associació col·legial, tenim aquí el Gonzalo gravant les converses, és que ara ja no es fan llibres com havíem fet en altres èpoques, però tenim aquest document que podreu veure si us interessa per agafar detalls, perquè ara pròpiament amb la xerrada poden passar detalls desapercebuts, però que els podreu veure si entreu a la web que tenim d'ASEC. També hem parlat d'una referència que tenen ells, concretament el Ramon, que és el Premi Amadeu Oller, que la Marçal va quedar finalista, em sembla, però que després va estar amb el comitè. I una altra de les característiques per les dos poetes que recitaran la Marçal és que també són guanyadores del Premi Amadeu Oller, que és com el gran premi del planter català dels que després guanyen el Premi Carles Riba. No és el cas, perquè jo vaig perdre l'Amadeu Oller, però en canvi després vaig guanyar el Riba. I tu no sé si et vas arribar a presentar. Jo no m'hi vaig presentar. Però que acabem amb, aquesta, amb aquest recital de la Mireia Calafell, que farà un tast d'un quart d'hora aproximadament, però que recita fantàstic.